Bueno, Joan, primer partit de la temporada, empat a casa dels Sitges 1-1, què ens pots explicar sobre el partit? Bé, un partit de la categoria, del grup 3 de segona catalana, amb molta intensitat, un Sitges que estarà dalt, que és un dels favorits per pujar, un camp complicat, amb bons jugadors, i bé, nosaltres la primera part hem marcat molt aviat, al minut 1, i això ens ha donat doncs, molta força. Després hem tingut una fase on ells han passat a dominar més i ens han fet bastant mal, i la segona meitat, doncs, amb el 0-1, no hem materialitzat el partit, no pots fallar uns contra uns amb el porter i un dos contra un amb el porter. Llavors, clar, tot això et penalitza, ells han tingut les seves i bé, al final s'ha vist un bon espectacle de futbol, hem intentat doncs, emportar-nos els 3 punts, no ha pogut ser, i bé, molta calor, es nota que és pretemporada encara, que els equips encara s'han de cohesionar, però bé, sempre sumar fora de casa és bo i ara el que cal és guanyar el Vilafranca la setmana vinent perquè aquest punt sigui positiu.